Molt bona tarda a tothom. És un autèntic plaer veure la bombonera, li diem a aquesta sala, a dintre de l'hospital. No li diem el saló d'actes, li diem la bombonera. És una mica una caixeta de bombons. Veure tanta gent que jo, abans de començar a explicar això de què en sabem delictus, jo m'agradaria saber que aixequi la mà, sisplau, si hi ha persones a dintre d'aquesta bombonera que han patit un ictus. Molt bé, poca gent, jo m'esperava més. Molt bé, si alguna cosa que jo dic no s'entén, sisplau, aixequin la mà i jo m'explico un altre cop, perquè si no l'entenen és que jo no ho estic explicant bé i jo ja me sé el tema de l'ictus. Jo ja fa 30 anys, sóc un jovenet que fa 30 anys que s'hi dedica cada dia a estudiar, a tractar, a diagnosticar aquesta malaltia i, per tant, jo crec que me la sé bastant bé i el que importa és que se la sàpiguen vostès, no pas jo. Per tant, si alguna cosa que jo expliqui no queda clara, jo la torno a dir. Dit això, anem a fer una mica de perspectiva. Ja saben que l'ictus és una malaltia, començo a dir, que és neurològica, però, és a dir, del sistema nerviós. Anem a fer una foto una mica primer, general, de l'ictus, què representa dintre de totes les malalties del cervell. Doncs mirin, la barra de la dreta, aquesta d'aquí. Ja veuen vostès que estem parlant de la reina de la festa. Estem veient en un any, en Espanya, 4.000 tumors cerebrals, 4.600 tumors cerebrals, estem veient al voltant de 9.000 malalties de Parkinson, estem veient 23.000 epilèptics, veiem traumatismes craniocefàlics, traumes a dintre del cap, cada vegada menys, perquè ara la gent té de portar casco. Veiem Alzheimer, clar que en veiem, 73.000, però veiem més de 90.000 ictus cada any, i perquè vostès, perquè això dels números a vegades atabalen, mirin què vol dir això. El Camp Nou, tot ple d'ictus cada any. Tota la gent que està veient el Real Madrid-Barça l'omplenem en un any amb les persones que a Espanya tenen un ictus. Per tant, estem parlant d'una epidèmia, una epidèmia moderna. No és una epidèmia contagiosa, però és una epidèmia, és un problema sanitari del màxim nivell, del màxim nivell. I a més és una malaltia una mica punyetera, una malaltia que mata a molta gent, i a la que no la mata té moltes possibilitats de deixar-li amb seqüeles greus. Aquí a la part de l'esquerra veuen aquestes formatxets i el blau en els homes és el que representa morts per causa circulatòria i d'aquests molts són ictus i a les dones els hi passa el mateix. És a dir, que una part molt, molt i molt important de les causes de mort actual en la vida moderna són els ictus. Tinc una bona notícia, molt bona notícia als que vivim en aquest país. Aquí tenen a la part dreta tots els països de la Comunitat Econòmica Europea, tots. I tenim damunt a baix, quan més grossa sigui aquesta barra, vol dir que hi ha més morts per culpa de l'ictus. I mirin on tenim Espanya, la tenim aquí dalt de tots. És a dir, tenir un ictus a Espanya és menys greu que no passa a la resta dels països europeus. Això no ho sabien vostès i saben per què? Perquè aquí el tractament de l'ictus es fa força bé. Es fa força bé. Mirin vostès, per exemple, un país, doncs miri, Suècia o Dinamarca o Alemanya, Portugal, Hongria, Romania, mirin vostès, o Noruega. Les grans diferències en la mortalitat que tenim comparativament amb la resta dels països europeus. Baixem una mica més el focus a Catalunya. A Catalunya tenim cada any 13.000 ictus. Això traduït en un missatge per endur-se a casa és que al llarg d'aquesta presentació meva i les seves preguntes hi haurà un ictus més a Catalunya. Cada hora, hora i mitja, hi ha un ictus més, sense parar el rellotge. És a dir, estem parlant
de una malaltia molt important, la primera causa de mort entre les dones de Catalunya, la primera. I la tercera causa de mort a Catalunya entre els homes. Per tant, una malaltia extremadament important. Què és un ictus? La paraula ictus vam decidir una sèrie de senyors fa uns anys posar-se d'acord perquè teníem molt d'embolic de parlar amb els nostres pacients de que havien tingut un ictus. I si a més afegim el català, ja l'embolic és doble. Perquè ja no sabem ben bé de què estem parlant. Les feridures, les embòlies, les trombosis, els derrames, els atacs de feridura... Anem a buscar la paraula que expliqui això i encara que al principi la gent no sàpiga què és, aprendran. I serem cabuts, insistirem i al final l'aprendran. Ictus és una paraula llatina, ve del llatí, com el català. I vol dir cop, és el que vol dir. No vol dir cap altra cosa, cop. Tenir un ictus és tenir un cop, evidentment no en tenim un cop. El que tenim és un arbre sec al cap, és a dir, no arriba la circulació sanguínia al cervell i per culpa d'això es moren les cèl·lules i deixen de funcionar. Això és un ictus, un problema circulatori del cervell. Jo fa 30 anys que m'hi dedico només amb això, jo no m'hi dedico a fer cap altra cosa, és a dir, que les possibilitats són moltes, si no, no em pagarien el sou. Aquí tenim un dibuix d'un cap humà i veuen vostès, no sé si podrien baixar una miqueta la intensitat de la llum perquè es pugui veure. Veuen vostès el cap, aquí hem aixecat la protecció de l'os i les capes que protegeixen l'os i veiem com està tot ple d'aquestes artèries i venes per les quals circula la sang. Això és perquè tinguin la visió general de la circulació del cap d'una persona i aquí tenim a la part dreta molt més en detall el que jo els vull assenyalar i és aquí tenim una autopista per la qual circula la sang. Aquí estaria el cap, la part d'os del cap i just a sota ja tenim les artèries cerebrals que seran les que s'alteraran, no circularà la sang per a dintre d'aquesta artèria i com a conseqüència d'això, què és el que passarà? Que tot aquest embolic que tenim aquí, totes aquestes cèl·lules deixaran de poder menjar perquè l'aliment que els arriba des d'aquestes artèries, no els arriba l'aliment, no els arriba l'oxigen, l'aire per respirar i es moriran. I això és un ictus. D'acord? Això és un ictus. Ara ja sabem que és un ictus en general. Però l'ictus és una família nombrosa. Dir ictus és un exemple, és com dir que una persona té febre. Home, té febre. Això vol dir que té temperatura alta. Molt bé, però la pregunta que es fa al metge és i per què en té de febre? És una infecció d'això, és una infecció de l'altra, és un tumor, és... Per què té febre? Doncs un ictus és el mateix. Sabem que té un problema circulatori, però tenim d'esbrinar quin tipus de problema circulatori, perquè en funció del que sigui, el tractament és totalment diferent. Anem a presentar alguns membres de la família. Aquest és un poc freqüent vol dir a la vora de 1.000, perquè aquests números que tenim són tan grossos que 1.000 són pocs, i són 1.000. A Catalunya, només, 1.000. Aquest és un tipus d'ictus que es diu hemorràgia subaracnoidal, el qual aquestes artèries que els he ensenyat abans, que passen per sota del crani, tenen uns bunyets a la seva paret que se'n diuen aneurismes, i aquests aneurismes, què pot passar? Que petin. Com un globus, que se va inflant, fins que un moment la pressió de dintre del globus el fa petar i surt tota la sang a dintre del cervell, ocasionant un mal de cap com mai havíem tingut, com mai havíem tingut. O sigui, si avui tenen una miqueta de mal de cap després d'aquesta xerrada o demà al matí, no pateixin, no serà una hemorràgia subaracnoidal probablement. El mal de cap és molt intens, extremadament intens, com si t'hi clavessin una espasa dintre del cap, un dolor terrible.
i després perds la consciència i perds les funcions cerebrals, deixes de funcionar amb normalitat i tens un risc important de poder morir en molt poques hores. En molt poques hores. Aquest seria un escàner en el que estem veient tot el cervell en unes zones molt concretes, aquí, aquest espai que assenyalo aquí, tot ple de sang. Aquest és un membre de la família que té predilecció per afectar a la gent més jove i sobretot a les dones, dones de 20, de 30, de 40 anys, específicament. Després tenim un altre que és una miqueta més freqüent, aquest és més d'un 10-15% de tots els ictus, que també és molt punyetero perquè és bastant greu habitualment i és una hemorràgia cerebral. Aquí el problema circulatori no és que s'ha embussat l'artèria, el camí per el que circula la sang a dintre del cap, sinó el que ha passat és que s'ha trencat, es trenca, i tota la sang se vessa. Això sí que seria un vessament, és el trencament de l'artèria i produeix un escàner com el que aquí els assenyalo. I ara els presento el més habitual, el més important, el més freqüent de tota la família, que és el que es produeix perquè una artèria cerebral se tapa, perquè se forma un coàgul, que és un tap. Imaginin una boleta de cèl·lules que se formen on no se tenien de formar i taponen la circulació de les canonades per les quals circula la sang. Com a conseqüència d'això, a partir del punt en el que se tapa l'artèria, tota la resta que està senyalada en aquest altre color, aquestes cèl·lules moriran. Aquestes cèl·lules moriran. Quins símptomes dona això? Home, el cap és molt complicat. Un cor batega i té activitat elèctrica, però el cap és el que ens fa ser qui som. I si això no funciona, les possibilitats de donar símptomes són molt complexes. Poden donar molts tipus diferents d'ictus. Per tant, només assenyalo les formes de presentació més habituals, que és una alteració brusca de la força o una alteració brusca de la sensibilitat, un tros del cos que se queda adormit tot plegat, com quan se quedem en una mala postura al llit i se'ns queda el braç adormit, doncs això, estan aquí, pam, se m'ha adormit el braç, ui, quin susto. Una alteració del llenguatge, jo no puc enraonar o no entenc quan me parlen, una alteració de la visió, en sec se m'apaga la llum d'un ull, o la meitat de la visió, jo miro aquesta sala i tota aquesta part d'aquí se me queda fosca i només hi veig d'aquest cantó, o tinc una borratxera brusca que no puc caminar, estic com si m'hagués begut una ampolla de vodka en mitja hora. Això són símptomes que es produeixen perquè els coneixem molt bé, aquí en colorets els ensenyo una mica com els neuròlegs en aquests moments entenem com funciona el cap. Sabem, i mirin aquests colors, no entrarem en els detalls, només vull que tinguin la idea de que el nostre cap, per fer una determinada qüestió, la força, la sensibilitat, el llenguatge, l'entendre, el caminar, és bo que les cèl·lules del cap que fan aquesta funció hi estiguin juntes perquè puguin enraonar entre elles i enviar-se els missatges i poder fer les coses. I aquí la tenim representada en colorets. Cada coloret indica cèl·lules que fan una cosa molt concreta. Per exemple, si jo tingués un ictus en el número 1, els ulls se m'apagarien. Si per comptes jo tingués l'ictus en el número 3, me quedaria paralític de la meitat d'un cantó. És a dir, que dues persones poden tenir una sintomatologia molt diferent, però que no és només que l'atzar d'on ha caigut la lesió, on s'ha format el tap, que ha anat, o ha anat aquí, o ha anat allà, o ha anat allà. És com una ruleta que ha tocat el 22 vermell o el 4 negre. El mecanisme és el mateix. Els símptomes canvien en funció de quina zona d'aquests colorets del cap hi són afectats.
qui pot tenir un ictus? Bueno, pues a la vista dels números, molta gent. Molta gent. Pues miri, si tots visquéssim 85 anys, que ja comença a ser una realitat en aquest país, un de cada quatre d'aquesta cadira, un dels homes i una dona de cada cinc d'aquestes cadires. Això és una bestiesa de números. Això li pot passar a molta gent. I quins són els factors que ajuden? Home, fer-se gran ajuda perquè pensin que aquestes artèries per les quals té de circular la sang, pensin en el seu cotxe. Si fa de la botiga està fantàstic, però quan aquest cotxe ja li ha donat la volta al marcador, doncs aquí fa nyam-nyam, aquí fa el no sé què, aquí fa un sorollet, aquí s'escalfa, l'ús fa que les coses se facin malbé. L'edat és un dels factors més importants, però seria una tonteria dir que l'ictus és una malaltia de gent gran. No és cert. Sempre nosaltres tenim ingressat algú que té 20 anys, 25 anys, 30 anys. Hi ha bebès que tenen ictus també, tenen problemes circulatoris. A Catalunya n'hi ha més de 900 nens cada any que fan un ictus. És a dir, que és cert que la gent gran en té més probabilitats, però no són ells els únics que poden tenir aquest problema. Què ens afavoreix tenir ictus? Algunes coses no les podem canviar. Ser grans no el podem canviar. El sexe que tinguem tampoc el podem canviar. Els homes tenim una mica més de risc que les dones. La hipertensió sí la podem canviar. La gent en aquest país és hipertensa i no ho sap fins anys després de ser-ho. I quan se n'entera, igual el mal ja està fet a les artèries del cap. Per tant, aquí ja tenim un punt on podem millorar i baixar les xifres de ictus. Detectar ràpidament la hipertensió, la pressió alta. El tabac. És ben fàcil deixar de fumar, perquè si fumes tens dues possibilitats més de fer un ictus. El sucre a la sang, la diabetis, és una altra malaltia molt freqüent que afavoreix l'aparició d'ictus. El colesterol, igual que els infarts del cor, els infarts del cap, si està el colesterol alt, també hi ha un risc més elevat. Les arrítmies del cor, la fibril·lació, que la té fins i tot un 20% de la gent de més de 75 anys, el pols arrítmic, que no va pam, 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 sinó que va pam, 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 que va irregular. Això fa que en el cor es puguin formar taps que després se disparen i arriben al cap i fan un ictus. I haver-hi tingut avisos d'haver fet una coseta que l'ull, ai, se m'ha apagat l'ull, però només un minut. Ah, doncs res, ojo, estic anant al metge a consultar. Perquè a vegades això, aquests símptomes són l'avís que ara ve la tronada important. Per tant, se m'ha adormit la mà, m'ha caigut la força de la mà, però bueno, ha estat dos minuts, tu, que estava fent no sé què allò amb el tornavisc i pum, m'ha caigut el tornavisc, la mà se m'ha quedat com dormida i sense força, però bueno, m'ha passat, doncs ja està. No, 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 a l'hospital. A l'hospital a consultar això perquè podria ser l'avís d'un ictus. Com tractem els ictus? Doncs miri, per poder tractar l'ictus és importantíssim que vostès col·laborin. Hi ha altres malalties que no és tan important que el pacient hi sigui un còmplice del metge. Però en l'ictus, si vostès no col·laboren, hem begut oli. Hem begut oli, no farem res. No farem res, per què? Perquè l'ictus té uns tractaments que han fet una evolució immensa en els darrers 10 anys i sobretot en els darrers dos últims anys, però tots tenen una característica molt i molt important i és que només funcionen si es donen en les primeríssimes hores. Missatge més important d'aquesta xerrada. En les primeríssimes hores, i quan dic primeríssimes estic parlant 4, 5, 6 hores, només, només. Per tant, a mi m'arriba un pacient amb un ictus de 11 hores d'evolució i li farem aquí al clínic el mateix que si se'n va al cap, a l'ambulatori. No podrem fer res més. Cuidarem,
pues, evidentment, l'ingressarem, el tractarem la mar de bé, però els tractaments que desembossen les artèries no els podrem fer servir. No els podrem fer servir perquè sabem que fins i tot poden ser perillosos, perquè són fàrmacs molt actius, són tractaments, alguns agressius, i només funcionen en les primeres hores. Per tant, el primer de tot, el pacient que sospiti que té un ictus té d'anar volant, però quan dic volant és volant, volant a males, a l'hospital. S'ha d'actuar ràpid. Tenim uns identificadors, un acrònim molt senzill, que és ràpid en català, que la R vol dir rigui. Un senyor, el meu marit, jo crec que està fent, a veure, Manel, riu. I si riu així, si se l'ha desviat la boca, ojo, aixeca un braç. I si no l'aixeca igual, si fa així, ojo, que parli, si farfulla, si diu rucades, si no entén, si no parla com ell parla sempre aquesta persona, ojo, ictus 061. Això és el que es té de fer. 061. Perquè d'aquesta manera, 061, el 112, el número d'emergències que estan connectats amb nosaltres perquè immediatament ens truquen per telèfon, abans de que vostès hi siguin aquí, abans de que el pacient hi arribi, nosaltres ja estem a la porta de l'hospital esperant, perquè comença una pel·lícula de cine mut, tots corrents. I per què correm tant? Perquè, miri, per cada minut, que la sang no circula per una artèria del cap, es perden 2 milions de neurones de les cèl·lules del cap. 2 milions. Són moltes, com per deixar-les perdre. Per tant, tot té d'anar molt i no fa mal, no tenim mal de cap normalment, no sagnem, no sembla que la cosa sigui molt greu, però és molt greu. Tenim de córrer moltíssim. 2 minuts, 1 minut, 2 milions de neurones. El cablejat, les cèl·lules del cap, estan envoltades com un cable, un fil de l'electra, d'una substància que els protegeix perquè la transmissió de la corrent sigui més òptima. Fixin, en el temps que passa des de l'inici d'un ictus fins que s'acaba la possibilitat de que el tractament funcioni, 4 hores i mitja, el cable que perdem a dintre del cap, si el posem tot seguit, arribem de Barcelona a Moscou. En un ictus perdem això a dintre del nostre cap, en 4 hores i mitja. Per tant, tenim d'intentar que el cable, pues, miri, que no passi de Figueres, que no passi de Figueres si és possible, perquè aleshores els nostres tractaments són el síndrome de Lázaro, levántate y anda. És d'això del que estic parlant. És d'això del que estic parlant. Per què? Miri, no s'amoïnin, que la cosa se posa molt complicada. Quan tenim un ictus, tenim un ou ferrat a dintre del cap. La clara i el rovell. El rovell s'ha mort. Aquest tenim de trucar a don Filemón que ens doni la confirmació, perquè aquest només queda de despedir-se del rovell de l'ou. Aquest s'ha mort. Però són ous ferrats que tenen poc rovell al principi i molta clara. I la clara és el tros que tenim de salvar de morir-se. I en aquesta clara moriran 2 milions de neurones per minut. I és la nostra pelea. La pelea dels metges quan arriba a l'hospital el pacient és que aquesta clara de l'ou no es converteixi en rovell de l'ou també. I aquesta és la tasca que fem. Només perquè vegin, tenim unes màquines que, segons arriba el pacient a l'hospital, ni entra per urgències directament a la sala d'imatge, perquè ja estem els metges esperant, li injectem una substància de contrast en el braç i mirem com se van omplenant les carreteres per les quals circula la sang, perquè volem saber, en aquests moments, la nostra gran decisió és mirar-se bé de prop aquest ou ferrat i saber quina part d'aquesta és rovell i quina part és clara. És la part que tenim de fer. I en 2, 3, 4 minuts puguem fer aquests mapes. Quedin-s'hi
amb la idea d'aquests mapes de colorins que a nosaltres ens diuen tot. Sabem aquí que el que està vermell s'ha acabat. S'ha acabat. Qui vingui l'Àngel Sant Gabriel, això continuarà vermell. Però tenim tot aquest tros verd que si no el rescatem, aquest senyor o morirà o a lo millor s'estima d'haver-hi mort, perquè quedarà amb unes seqüeles molt dolentes. Però si som capaços de destaponar la lesió que no li deixa circular la sang, tot aquest verd quedarà normal. I aquesta és la tasca que tenim de fer. Fem unes fotos amb les quals aquí veiem les carreteres, no cal, són les fotos només perquè es quedin amb la idea quines imatges mirem als metges a urgències quan està passant tot això. Aquí mirem aquest cap i veiem que aquí tenim la AP7 que funciona a la mar de bé cap a Girona, però la AP7 cap a Tarragona, pues aquí hi ha un embús. Pues aquí tenim d'anar corrents. Reconstruïm aquestes imatges i aquí veiem el mateix, que va la carretera pujant la mar de bé, aquí va la carretera, i aquí què ha passat? Aquí tenim un embús. I tenim d'anar a destapar aquest embús. D'acord? Com ho destapem, això? Bueno, aquí tenim l'embús. Hem entrat a dintre la carretera, estem veient aquí l'embús, aquí el tenim. Està tapant tota la circulació, aquestes pilotetes vermelles és la sang, les cèl·lules que porten el menjar a les cèl·lules del cervell i l'oxigen, no poden continuar el camí perquè això els bloqueja el pas. I què fem? Injectem unes substàncies que no els explico d'on venen perquè s'espantarien, perquè són de murciélagos, de verins, de serps, de bestioles d'aquestes que maten a les seves peces amb mossegades que els produeixen unes hemorràgies brutals a les seves peces quan estan de cacera. Doncs la natura és llesta i els metges, bueno, pues han identificat, escolta, i si fem això a la gent? Clar, li fotem una mossegada quan vingui a l'hospital. Bueno, si fa servir la dosis que toca, pues la mossegada aquesta el que fa és que se menja l'obstacle, es menja el tap que està impedint que la sang passi. 4 hores i mitja de rellotge, de rellotge. Quina hora ha començat això? A les 10:02. Escolti, als Estats Units, per exemple, si tu amb un senyor li dones aquesta medicina a les 4:31, igual te fiquen a la presó, eh? Ojo, als metges. És a dir, 4 hores i mitja són 4 hores i mitja. No és aproximadament 4 hores i mitja, sinó 4 hores i mitja. Per tant, tenim un marge de temps petit per fer aquestes coses. La mala notícia és que, malgrat que aquesta substància és poderosa, no responen més que un 35-40% de la gent. Mala notícia. Però ara ve la bona. Senyora, no posi mala cara perquè ara li donaré la bona. Hem descobert unes maneres, el desollinador. S'han pogut dissenyar uns dispositius que se'n diuen d'una manera molt rara en anglès, és igual, són una mena de tornaviscos que fiquem des de la ingle de la gent, ja se tenim de posar una mica més seriosos, ja no som metges, sinó ja som cirurgians, ja som gent important, ja som cirurgians amb la mascareta, entrem, la gent no l'anestesiem per fer això, li punxem aquí a la ingle, aquí, i fiquem una sèrie de catèters, anem navegant, pugem el catèter, arribem a un tal tap que no se l'ha pogut menjar la medicina que li hem donat perquè l'he fet la foto al senyor i el tap continua allà sense obrir-se, i diem, sí, ara t'enteraràs tu. I li fiquem aquest dispositiu que és una malla que un cop que passem el tap l'arrosseguem cap a nosaltres i s'emportem el tap amb nosaltres. I aquest funciona molt més, d'acord? Aquest ja és un tractament, és un tractament que només a Catalunya hi ha 5 hospitals que ho puguin fer. La tècnica és complexa, la tècnica és cara,
i no es pot posar una tècnica com aquesta a cada cantonada. Però a Catalunya hem fet una xarxa connectada de tots els hospitals i tenim teleictus, càmeres i amb els ordinadors se connectem als hospitals i jo rep pacients que han tingut ictus a Figueres o l'han tingut a Manresa o l'ha tingut a Puigcerdà, tot el Vallès, tot Sant Cugat, Sabadell, Terrassa, tota aquesta gent i és tot connectat. Que començo amb el fàrmac, però té un TAP que està en tal punt de la carretera i no tenim gaires, vinga, ja l'estem esperant. I en aquests moments som una autèntica potència al món. Ja han vist aquesta gràfica que els he ensenyat, que aquí, a Catalunya, la mort per ictus és de les més baixes de tota Europa, perquè el sistema ens funciona força bé habitualment. Aquí és un exemple de com estava la carretera totalment tapada i amb aquest tractament l'hem obert. És una satisfacció poder dir que aquest nou tractament ara és actualment acceptat a tot el món i m'és una gran satisfacció dir que els hospitals catalans hem publicat aquí a la Bíblia, aquesta és la revista que és la Bíblia en Medicina, és la millor revista del món. És molt difícil que t'acceptin informació aquí perquè tothom sap que és la més important i als hospitals de Catalunya hem provat, i aquí tenim un termòmetre que no els explico, però en termes mèdics el que explica és que això que hem fet és boníssim, és boníssim. Però jo soc una persona una mica negativa. Malgrat totes aquestes coses que ens fa poder estar-hi tan i tan i tan contents, jo soc una mica pessimista i sempre penso el que queda per fer. Ara ja curem a molta gent, però quanta? La meitat. La meitat. Jo quan vaig començar la carrera de medicina, si arribava un ictus a l'hospital, deia, nen, que el posin en una cantonada que està molestant aquí aquest senyor, que estem fent coses importants. Dic, com? I això m'ho va emprenyar tant que vaig dir, escolta, jo me'n vaig aprendre d'aquesta malaltia on sigui, perquè no pot ser això. Mira que malament està aquest senyor, diu que el racó, que no li fem res, que no tenim res a fer. Això què és, això? Ha canviat moltíssim, però encara tenim reptes per fer. I és que malgrat aquests tractaments tan bons, encara un de cada dos sembla que no tenen un tap, sembla que tenen una pedra. Sembla que tenen una pedra. O què passa? Que la falta de rec a dintre del cap ha generat ja en les cèl·lules del cap alteracions que ja, com aquest que té una planteta, si se'n va de vacances 15 dies, la pobra te la trobes així, tu allà amb tots els mimos vas hi posant aigua i li poses llavors del que sigui, però la planta, com hagi estat massa eixuta temps, s'ha acabat. Al cap li passa una mica el mateix. Per tant, ara què estem fent? Estem estudiant substàncies que no solament serveixen per desembussar les artèries que tapen el rec, sinó que és com si donessin aliment a les cèl·lules que han estat unes hores sense poder menjar perquè puguin revifar millor. I aquí a l'hospital hem descobert un tractament molt interessant i estem absolutament excitats amb la Marató de TV3, perquè tindrem l'oportunitat de poder aconseguir alguna cosa que l'ictus en aquest país no té, i és diners per fer recerca. No tenim diners els metges que fem això. És una malaltia que els savis que decideixen on se fiquen els diners per fer recerca, ja d'entrada en aquest país pocs, en general, pocs diners per fer recerca, i si fem recerca, coi, que siguin malalties importants. I l'ictus, una cosa de iaios, pensen alguns. No es pot fer res, el cap no es pot arreglar, per què tenim de gastar diners amb això? Això ho tenim de revertir. Hem publicat a la Bíblia, estem donant cada any evidències que els nostres tractaments són molt poderosos i necessitem que canviï la percepció del país en quant a quina importància té la recerca en aquesta malaltia i quina obligació té la recerca. Saben què costa al país, en aquest cas Espanya, tractar l'ictus
en un any. Qual és la factura que paguem tots? 3.000 milions d'euros. Ara estem bojos a veure si el Montoro ens dona 750 milions d'euros, 3.000 milions d'euros cada any per pagar la factura de l'ictus d'aquest país. Senyors, tenim de fer alguna cosa. Recerca és l'única manera de que aquest problema vagi minvant any darrere any. No els explico quina és aquesta molècula perquè ja he parlat de moltes coses i no me vull deixar alguna cosa molt important. I aquest algo molt, molt important és que aquest sí que és el millor tractament de l'ictus. No tenir-ne, és obvi, no tenir-ne. I això és possible. De fet, aquí veig que tinc una població de gent molt saludable perquè jo m'esperava, pues, fent números rodons, aquí tocaria que hi haguessin 30 o més supervivents d'un ictus i no. Això vol dir que alguna cosa està funcionant bé i aquest és la prevenció. I què fem? Dos diapositives i acabo. Què fem per previndre els ictus? Pues el més important, tenir una vida saludable. I no em cansaré mai d'insistir en la vida saludable. La vida saludable vol dir no fumar. La vida saludable vol dir no tenir el colesterol alt. I per no tenir el colesterol alt, se té de tenir uns gens. Jo he tingut algun monjo de poblet, pobret, amb un colesterol altíssim, ell tot avergonyit, dient, escolta, jo no menjo més que cebetes i un colesterol com si cada dia se mengés un tocino. Els gens, el naixement, ens pot afavorir algunes persones tenir el colesterol més alt, però el factor alimentici que mengem és una manera que hi contribueix de forma brutal a quines són les xifres de colesterol que tenim. El pes corporal, la panxeta aquesta és molt punyetera. No, ja no parlo jo d'estètica, parlo de medicina, parlo de problemes. Aquí a la panxeta, en el greix de la panxeta, tenim unes proteïnes que són molt punyeteres, perquè se van desprenent de la panxeta, passen a la sang i quan arriben al cap i se troben que tenen una de les parets de les artèries que està una mica esquerdadeta per a l'ús o perquè som hipertensos o perquè som diabètics o perquè tenim 80 anys, res més que això, pues aquestes proteïnes que surten de la panxeta actuen amb la paret de l'artèria afavorint que es formin taps. Per tant, la panxeta, però no és per estar-hi guapos, és per estar-hi sants. Què més tenim de fer? Que el sucre no pugi. Una altra vegada, tot això ho anirem aconseguint amb l'estil de vida, l'exercici, cada dia 45-50 minuts, cada dia. Avui plou, és igual, avui caminem amb paraigües, avui fa fred, amb abric i amb la vacuna de la grip abans. Caminar cada dia, perquè aquesta és una diapositiva, l'última, molt important. En groc, quan més alt, més eficaç. Quins tractaments són els més eficaços de tots per evitar un ictus? No costen diners i no es tenen de menjar pastilles. Els més eficaços de tots són la dieta correcta, l'exercici i deixar de fumar. És important l'aspirineta que t'ha donat el metge, la tenim de prendre, no la tenim de deixar. És important prendre les pastilles per la pressió arterial, les tenim de prendre. És molt important, però és més important encara no menjar amb sal, no menjar el que no tenim de menjar, perquè ja podem menjar 24 pastilles contra la pressió cada dia que no funcionarà cap si la dieta no és com té de ser. I prendrem pastilles per al colesterol. Però mirin, torno a dir, i aquests números estan obtinguts d'estudis que se'n diuen de metaanàlisis, una paraulota, que vol dir que cada estudi analitza 100.000 persones aproximadament amb ictus. Per tant, això que els estic dient és la llei, l'estil de vida, el que mengem, l'exercici,
I el no tenir tòxics, excés d'alcohol ni tabac, és molt més eficaç que prendre totes i totes i totes les pastilles de les quals ens preocupem tantíssim. I moltes gràcies per la seva atenció i si tenen alguna pregunta, doncs estaré encantat de poder contestar-la.